Avui és l'últim programa de la temporada de la Nit dels Savis i us hem preparat un tema entretingut, divertit i, sobretot, saludable. Jo no sé si mengeu proutes, racions de fruita, de verdures i d'hortalitzes. Sabeu que tenen molts beneficis? Doncs avui us ho explicarem i, a més, us presentem una campanya, una iniciativa molt divertida que es diu Frutitur. Com ho tenim tot preparat, doncs, comencem. Només l'11% dels adults mengen les 5 racions de fruites i verdures recomanades pels experts. El consum de fruita fresca augmenta a partir dels 50 anys. Concretament, un 50% afirma prendre fruita fresca diverses vegades al dia, per sobre de la mitjana situada al 43%. Aquesta dada podria relacionar-se amb la tendència a augmentar la cura de la salut amb l'edat. Les fruites i les hortalisses aporten nutrients essencials per al cos humà gràcies a la seva riquesa en vitamines, sals minerals, fibra i carbohidrats. La ingesta de fruites i hortalisses durant els primers anys de la nostra vida pot ajudar a la prevenció de malalties que apareixen a l'edat adulta. Ja de gran, consumir productes frescos consolidarà uns hàbits alimentaris saludables que constituiran el fonament per mantenir un estat nutricional adequat i un bon nivell de salut. I per parlar del tema d'avui, justament les fruites, les verdures i les hortalitzes, ens acompanya la Martina Miseracs, que és dietista, nutricionista responsable de les relacions amb la indústria i les entitats de la Fundació Espanyola de Dietistes i Nutricistes. A més, és patrona d'aquesta entitat. L'Arantxa Conde és responsable de comunicació de Lidl Supermercats d'Espanya. I també ens acompanya el Manel Simón, secretari de l'associació Cinco al Dia i director general de Frucat, que és l'associació empresarial de fruita de Catalunya. El públic d'avui, doncs, ens acompanya en un públic que es diuen els Savis. Són participants dels tallers de Creu Roja. Concretament, estan participant en els tallers d'estiu, que es diu Juliol Gent Gran. Segur que la segona part ens explicaran si mengen plàtanos, pomes, préssecs o tot a la vegada. Per començar, primer de tot, m'agradaria, doncs, a tu, Martina, que ens expliquessis quins són els beneficis que aporten les fruites, les verdures, les hortalitzes. Des d'un punt de vista nutricional, tant la fruita com la verdura s'assemblen moltíssim, de manera que les virtuts quasi bé són les mateixes. Què destaquem d'aquests grups d'aliments? Sobretot que ens aporten moltíssima aigua. Aproximadament un 90% de la composició és aigua, que és un dels nutrients que necessitem amb més abundància. Ens aporten moltíssimes vitamines, minerals. El que és molt important és que ens aporten fibres, antioxidants. Però quasi és més important el que no ens aporten que el que ens aporten. Què no ens aporten, aviam? Per exemple, ens aporten molt poques calories. Anem bé. De manera que anem molt bé tenint en compte que un de cada dos adults té sobrepeso o obesitat. Per una altra banda, normalment la nostra dieta, normalment en conjunt, la nostra dieta és molt rica en proteïnes, és massa rica. Justament les fruites i les verdures quasi no aporten proteïnes. Convencen. I per una altra banda, quasi no ens aporten greixos. De manera que per tots els nutrients saludables que ens aporten, que són substàncies més aviat reguladores, vitamines, minerals, i per les poques calories que tenen, doncs és tan i tan recomanable incloure en el nostre dia les 5 racions de fruita i verdura. Suposo que per aquest tema que ens estàs comentant, per aquests mètodes, per aquestes raons, és necessari que mengem aquestes fruites, perquè també són de prevenció de possibles malalties o possibles temes que ens poden afectar més endavant. Exacte, i a més el que està absolutament demostrat, i hi ha un consens des d'un punt de vista científic internacional, que consumir 5 racions de fruita, entre fruita i verdura al dia, que això suposarien uns 600 grams. Més o menys, sí. I si no mengem aquestes 5 racions, és bastant difícil arribar a aquests 600 grams. Doncs, per exemple, se li atribueix reduir en un 30% el risc de patir malalties cardiovasculars, cosa que és bastant. Home. Podríem arribar a prevenir, per exemple, un 20% dels càncers d'esòfag, un 19% el càncer d'estómac, un 2% el càncer colorectal. O sigui, el llistat és gran, tal com està demostrat. És gran, però fixa't, Martina, que és curiós, menjant fruita, menjant verdures, aquestes 5 racions. Podem intentar evitar aquestes malalties amb un tant percent alt. Exacte, a més té un impacte molt directe. Aleshores, a vegades potser no som prou conscients de quin impacte té sobre el nostre estat de salut a l'incloure, per exemple, a l'esmorzar alguna de fruita, o com a postres, habitualment fruita, acompanyar tant el dinar com el sopar un plat de verdura o d'amanida. Llavors té un impacte directe sobre l'alimentació, està més que demostrat. Clar, el que està més que demostrat, que Lidl Espanya ho teniu claríssim, això, el tema de les fruites i les verdures, perquè teniu consciència social i, a més, sempre intenteu treballar
perquè les persones tinguin una alimentació més saludable. El que és important és saber d'on ha sortit aquesta campanya, aquesta iniciativa tan divertida que es diu Frutitur. Arantxa, d'on ha sortit? Frutitur. És una iniciativa de Lidl en col·laboració amb l'organització 5 al dia, que busca conscienciar sobretot a la població més infantil, que és on s'assoleixen els hàbits, no?, saludables a l'edat temprana, sobre la necessitat de portar hàbits de vida saludables, no només, no només d'alimentació, sinó també de físic. Al llarg de 7 mesos, aproximadament, fins a final d'aquest any, volem arribar a gairebé 70 municipis de tot l'estat i poder arribar a rebre a la nostra unitat mòbil de la campanya més de 30.000 visites de nens infants en edat escolar. Des de fa molts anys, com has dit, Lidl està compromès amb la societat, en tot el que té a veure amb l'alimentació saludable i el medi ambient, i bueno, doncs el Frutitur és només una de les moltes iniciatives que emprenem des de la nostra casa amb aquest objectiu, no? Alimentació saludable i estil de vida saludable. En clar, vosaltres heu tingut molt fàcil, Arantxa, perquè us heu associat de la mà de 5 al dia. Aquí, Manel, vosaltres com a responsables de 5 al dia, explica'ns quin és el vostre vincle, la vostra aportació dintre la Frutitur. Bueno, el primer que he de dir és que hem d'agrair, hem de donar les gràcies a Lidl per aquesta aposta, per aquesta iniciativa. Evidentment, hem col·laborat amb ells com no podia ser d'una altra forma, però l'empenta i la visió de Lidl per atansar-se al territori i promoure algo tan important com és la salut entre la població, doncs jo crec que s'ha d'agrair. No sé si heu tingut l'oportunitat de veure el Frutitur, el Frutibús, el bus de la fruita i verdura. Justament, Manel, és espectacular. N'estàs parlant i tenim imatges aquí darrere perquè el 22 de juny van estar a Terrassa, vam anar a gravar i bueno, tu ens ho vas explicant i nosaltres anem veient les imatges. És espectacular perquè està molt ben dissenyat, els colors molt clars, blancs, amb activitats interiors. Nosaltres com a organització 5 al dia Frutes i Hortalizes, com a organització estatal, l'objecte és promoure i sensibilitzar la societat en les bondats d'ingerir més fruita i verdura. Com deia molt bé la companya dietista i nutricionista que tenim en aquesta taula, doncs, està directament relacionat i científicament comprovat que el menjar més fruita i verdura, i la recomanació que fem de les cases és molt simple, aquesta mà, 5 al dia, doncs, millora la qualitat de vida i disminueix doncs, la tassa de mortalitat. Llavors, el que hem fet amb Lidl doncs, és col·laborar amb tot el nostre coneixement i rigor tècnico-científic. Nosaltres tenim un comitè científic. Sí, explica'ns què és 5 al dia, perquè vosaltres ho teniu molt clar, però estaria bé doncs, donar més informació. 5 al dia està format per entitats o empreses productores, distribuïdores, comercialitzadores, diguem, tothom que estigui dintre del món de les fruites o verdures, dintre de tota la cadena alimentària, doncs pot estar associat dintre de 5 al dia. 5 al dia és una associació sense ànim de lucre que el que pretén és sensibilitzar i promocionar la ingesta de fruita i verdura. Amb objecte de què? Amb objecte de tindre una vida més saludable. Dintre 5 al dia doncs, tenim la joia de la corona, és el nostre comitè científic, presidit pel Manuel Moñino, i que posa tot el seu rigor científic amb el seu equip per, diguem-li, el que està dient, per posar una mica d'element tècnic i científic a la nostra tasca, a les nostres recomanacions. En aquesta línia doncs, hem estat assessorant també a Lidl per fer aquesta, novament, torno a utilitzar la paraula, joia de la corona, que és el bus. Aquesta joia de la corona, Arantxa, com és que justament l'adreceu a aquests infants que s'ho passen tan bé i, a més, com deia el Manel, estem potenciant que mengin molt saludable? Sí, sí, bueno, està dirigida precisament als nens perquè és, com he dit abans, és en aquesta edat on aprenem els hàbits, no? Sobretot també a casa, no? Sempre diem el mateix. És molt important també que els avis i els pares tinguin aquests hàbits, no? Perquè si el nen veu a casa, doncs copiarà. Sí, és una campanya bàsicament dirigida als nens en edat escolar, però la unitat mòbil que està recorrent tot l'estat està
també de portes obertes per tots els, les edats i tota la família. Sí, sí, hi ha tallers de nutrició, allà això fem receptes... Què, què feu? Sí. Què feu? A, dins tallers, del, sí. A dins de la unitat mòbil, de la podeu veure les imatges, sí. Hi ha una gran cuina amb una taula, moltes cadires per fer doncs, tallers de receptes que, per fer la incorporació de la fruita i la verdura divertida no? I fàcil als nostres menús del dia a dia. També, també tenim una part exterior, amb un street basket, amb una gincana, amb bueno, doncs, activitats lúdiques i divertides per fer que els nens doncs, aprenguin també que no només els hàbits saludables és menjar sa, sinó també aixecar-se del sofà. Aixecar-se, una mica és fomentar una bona alimentació i també exacte. Físicament. Manel, i per què justament 5 racions al dia i no 4 o 6? Doncs, realment la decisió de 5 al dia es basa en una recomanació d'una entitat internacional molt important, que és la OMS, l'Organització Mundial de la Salut. L'Organització Mundial de la Salut fa uns anys enrere la recomanació que feia era de 400 i escaig grams per persona a dia. Ara, com deia la nostra col·lega, doncs són de 600 grams per persona i dia. I això ha materialitzat d'una forma senzilla i simbòlic per poder educar els nens o reeducar els nens, perquè abans eren diferents anys enrere, doncs, o potser els pares eren diferents, doncs quina forma més senzilla que dir, mira, has de menjar 5 racions al dia. Menjant aquestes 5 racions al dia, com a mínim menjaràs la recomanació saludable de l'OMS, de l'Organització Mundial de la Salut, que és per estar bé, per estar sa, per viure més anys, has de menjar 5 fruites i hortalisses, 600 grams per persona a dia. Aquests 600 grams, més o menys, seria el que cap un palmell de la mà, més o menys. 600 grams, que serien les 5 racions al dia, serien, per aplicar una lògica simple, la recomanació del comitè científic de 5 al dia, serien 5 peces mitjanetes de fruites o racions mitjanes petites de, per exemple, una amanida. Una amanida petita mitjana doncs ja seria una ració. Una pera seria una ració. Una poma seria una ració. O unes quantes cireres, el que hi cap amb una mà, seria una ració. Vale. Vosaltres, per anar més enllà i perquè tot això sigui fiable i verídic, heu fet un estudi entre de Lidl i també 5 al dia. Quines conclusions, què en podríem parlar d'aquest estudi, Manel? Sí, el més important d'aquest estudi, o les dades que jo destacaria més, són unes dades que plasmen d'una forma alarmant la situació actual que tenim a la societat. Fixeu-vos, entre la població de nens i adolescents, només, diguem-ne, el 30%, 3 de cada 10 nens i adolescents mengen una fruita o hortalissa al dia. Anem malament. Anem malament. Entre la població de més de 50 anys, doncs, hi ha un 11% que els hem de felicitar perquè consumeixen les 5 racions de fruites i hortalisses al dia, però només un 11%. Per tant, això doncs, és una dada que no ens hem de felicitar. Hi ha molta tasca a fer, hi ha molta tasca a fer perquè realment aconseguim doncs, pujar aquestos ratis. Clar. Aquí, Martina, també és important dintre de la piràmide alimentària que la fruita té un paper protagonista aquí i l'hem d'incluir en tots els àpats en molts moments del dia. El conjunt entre la fruita i la verdura exacte, i les hortalisses, exacte. En si una mica dona el mateix, per dir-ho d'alguna manera, sí. Incluïm una peça de fruita per esmorzar, per exemple, una de postres al dinar i una de postres al sopar, o si, per exemple, algú prefereix fer esmorzar, un al mig matí i l'altre berenar. Què és important? Arribar al còmput total... Que es mengi. Que es mengi. Clar. Aleshores, una mica, és cadascú com li s'ho manegui millor i com li resulti molt més fàcil per tal d'arribar a aquestes recomanacions. No? Però el que és important és que si hem de prendre 3 racions de fruita i 2 hortalisses al dia, vol dir que cada dia hem de prendre hortalisses. Que quan anem a dormir hagin fet els deures, no? Especialment amb les hortalisses, perquè a vegades que tenim la percepció que menjant un cop a la setmana la verdura ja n'hi ha prou. I no, és cada dia... Anar al dinar, cada dia al sopar, no sé que vulguem esmorzar hortalisses. La fruita és molt més fàcil moure a diferents llocs. L'important és arribar a aquest còmput total. Pensem que som el que mengem. Som el que mengem. I al cap d'un any, pel nostre tracte intestinal, pel nostre aparell digestiu, hi passa una tonelada d'aliments a l'any.
Llavors, claro, això és molt bèstia dir-ho així, però és veritat. Això ho ha de pensar, Manel, aquesta estadística. Si estem passant al cap de l'any una tonelada pel nostre sistema digestiu, important serà el que et portis a la boca, que millor que portar-te algo saludable. I abans en Petit Comitè us comentava que jo crec que el futur és esperançador en aquest respecte, perquè fixa't una cosa molt curiosa. Fa 25 anys enrere, jo era dels pocs anormals que anaven a córrer pel, jo soc de Lleida, al voltant del Segre, del riu Segre. Ara, si tu no hi vas a córrer, ets l'anormal. Ets l'anormal. Llavors la gent està mirant molt la salut, surt a córrer maratons, mitges maratons. Cada vegada més, això és potent. Aquesta gent, quan va a casa, ha de ser coherent. I si s'està cuidant corrent, el que ha de fer és menjar saludable a casa. Per tant, el futur és esperançador. És esperançador. Anem a veure el carrer perquè han preguntat aviam quantes peces, quantes relacions menja la gent. Aviam què ens diu. Anem a escoltar i veure. Una. Sí, una o dos, molt poc. Cireres o taronges o coses així. Una. Un plàtan o una poma. Pues de l'ordre de dues. Dues al dia. Pues habitualment, mira, potser plàtan i poma, taronja, així una mica variat. Pel ritme que porto de treball, moltes vegades deixo de menjar-ne les que voldria. Ah, sí, de mitjana una, potser, una. I penses que n'hauries de menjar més? Sí, segur que sí, segur. Plàtan, ara, no sé, nectarina, sí, coses d'aquestes, d'estiu. El que és més ràpid i més fàcil, sí, potser. Doncs normalment dues, ara a l'estiu augmento. Sí, perquè amb la fresca que porten fa molt bé, la veritat. Barcocs, prunes, préssecs, xíndria, meló, tot el que sigui sucós. Bàsicament pel gust i perquè m'agrada que siguin maduretes i per la vista, vaja. No em paro a pensar si són més nutritives, si porten més energia o menys, que siguin ben sucoses i fresquetes. Yo bastante. Sí? Me gusta, pero tengo que comer cosas que no tengan mucha azúcar, porque soy diabético. Fresas, sandía, cosas así, que no tienen mucha azúcar. ¿Y lo comes? Sí, sí. Sí, sí, també hem de mirar una mica la salut. I abans ho deia el Manel, només l'11% de persones més grans de 51 anys doncs mengen aquestes racions. I la meva pregunta és, com és que fa tant temps que estem dient que la fruita, les verdures, les hortalitzes són sanes, que tenen molts beneficis i no acabem de menjar-ne? Perquè tu deies, Martina, la quantitat de beneficis i, per altra banda, el que no ens aporta que també és benefici. Què cal per fomentar més que mengem fruites, verdures, hortalitzes? A veure, i són molts els agents o molts els actors que intervenen des d'un punt de vista polític, des d'un punt de vista... Hi ha molts agents. Però què podem fer nosaltres a casa? A casa què fem? Per exemple, una mesura molt i molt senzilla. Tenir un plat de fruita, com s'estilava abans, un fruiter. Com ho tenim aquí ara? Com ho tenim aquí. Si tenim un fruiter a la cuina o a un lloc de pas, ja veient la fruita és com que t'estimula. Mentre que si la tenim guardada a la nevera, no la veiem, no ens en recordem. Aleshores, també si planifiquem menús, si fem el que es feia abans per anar a fer la compra, es feia una llista, aquesta llista es basa en uns menús, amb aquests menús podem incloure les hortalisses, la fruita. Llavors, un punt bàsic primer és comprar-la, perquè a vegades que no es menja perquè tampoc es compra. Un cop l'hem comprat, posem-nos-la de manera atractiva a casa, perquè ens la mengem i no se'ns faci mal bé. Aleshores, són cosetes de recuperar una mica el que es feia abans. Potser les escoles aquí juguen un paper important. Jo parlo pel meu cas personal, el meu fill va a un col·legi i al menú de migdia, cada dia, hi ha una ració de fruita, verdura i verdura, o sigui, fruita i verdura. Cada dia d'acompanyament del peix o la carn i després una peça de fruita. El que sí que és important és que tenim clar que és un tema saludable, però aquí també hem dit que ara a l'estiu ve més de gust i també crida més l'atenció, no, Manel? Està estudiat. Està estudiat, Està estudiat tot, sí. Fixa-t'hi que nosaltres tenim avaluat amb estudis de fa anys enrere que la ingesta de fruites, i sobretot de fruites d'aigua serien síndries, melons, nectarines, préssecs, les peres d'estiu, que ara comença la llimonera, està directament relacionat amb la temperatura ambiental.
De fet, en el nostre sector productor frutícola, sí, quan comença a fer mal temps al centre Europa, ens comencem a posar nerviosos perquè no tira tant la demanda. Clar. I de fet, si ens fixem a casa nostra, quan fa molta calor, aquests 38-40 graus al mig d'estiu, el meló a la nevera, home, baixa volant. Quantes dies que se'ns mengem? 4 o 5. Què passa quan fa fred ja a final de setembre o octubre? Ja no ve tant no ve de gust. Clar. Està directament relacionat amb la temperatura ambiental. Per tant, és important que faci calor per menjar més fruita, ve més de gust. I de fet, una altra banda d'estudis de màrqueting que tenim a la casa, i de fet ha sortit amb aquestes entrevistes que he fet al carrer, m'ha agradat molt aquell detall d'aquella persona que deia, li pregunteu, per què menjar, o sigui, quin és el motor més que te tira a l'hora de comprar? La vista, la imatge. Clar. Principal factor de compra és, clar, que la fruita estigui ben presentada, que t'entri per la vista, no? Clar. Després hi ha gent que hi pensa, no, és el sabor. No, perquè moltes vegades tu no la pots degustar quan l'estàs comprant. A mi és visual. El gust és el primer factor de recompra. Mm-hmm. O sigui, si algú que li agrada molt algo, mm-hmm, al dia següent torna a comprar allò que li ha agradat. Però clar, inicialment l'aparença, la fruita de temporada, la brillantor, bueno, ja ho veiem aquí a sobre la taula. Clar, no? Aquí ho veiem, no? Hi ha un punt que també m'agradaria parlar, no? El 61,7% de la població major de 51 anys assegura haver augmentat el consum de fruita i verdura en els últims 5 anys. Això és una dada important, sempre que augmentem, no? Això va en línia amb el que deia que el futur és esperançador, no? Clar. Perquè estem veient que els últims 5 anys la majoria de la població està dient que ha incrementat el seu hàbit saludable de menjar més fruita i verdura. Clar. Per tant, si continuem amb aquesta tendència i la gent continua corrent al carrer o al riu, on vulgui, doncs anirem bé. Anirem bé. Anirem bé també amb Lidl Espanya, ho teniu claríssim. Hi ha un eslògan que m'agrada molt, que diu, si és fresc és de Lidl. Sí. Vale? I la meva pregunta és, si és fresc és de Lidl, i d'on provenen les fruites tan maques i fresques que trobem al Lidl? Sí, bueno, des del nostre punt de vista estem compromesos amb l'alimentació dels nostres consumidors. Ja pràcticament el 35% de les nostres vendes són productes frescs. Cal recalcar que Lidl Espanya és el primer comprador de l'horta a Espanya. Només a l'any 2015 vam comprar a l'horta un volum de 1,2 milions de tonelades de fruita i verdura, no només per les nostres més de 530 tendes a l'estat espanyol, sinó també per exportar a les 10.000 altres tendes que tenim a 27 països europeus. Clar. Aposteu directament, a més el que és curiós, jo he entrat perquè sóc curiós al web de Lidl i m'he trobat que a més hi han receptes relacionades amb fruita i també pots trobar gelat. Això és un atractiu, no tan sols vas a la fruita a comprar bona fruita i maca, sinó que després et donen idees per poder menjar més adequadament. Estem a punt de fer una pausa i ara us deixarem un vídeo i després tornarem tots vosaltres. Consells de seguretat alimentaris, perquè sempre també hem d'anar al tanto com cuidar aquests aliments. Després d'aquest vídeo, una pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Gràcies. Consells de seguretat alimentària per a la gent gran. Manipuleu els aliments amb seguretat. La preparació i la cocció adequades dels aliments són importants per mantenir una bona salut, especialment en la gent gran. Amb l'edat, les defenses es poden debilitar. Per això és important extremar la higiene en la preparació dels menjars i així evitar malalties. Planifiqueu la compra. Trieu envasos adaptats al consum que heu de fer. Si això no és possible, fraccioneu l'aliment a casa i congeleu les porcions que no feu servir immediatament. Seguiu la regla de les 2 hores. Guardeu els aliments frescos a la nevera abans de 2 hores d'haver-los comprat. Un cop cuinats, no els deixeu fora de la nevera més de 2 hores. Guardeu-los en recipients tapats o congeleu-los. Comproveu que la nevera refreda correctament, 5 graus centígrads o menys. Respecteu les dates de caducitat dels aliments, sobretot d'aquells que un cop oberts s'han de conservar a la nevera. Cuineu bé la carn i el pollastre sense que hi quedin parts crues. Qualleu bé les truites. Descongeleu els aliments dins la nevera o en el microones just abans de preparar-los. No els descongeleu a temperatura ambient. Rescalfeu bé el menjar. Un aliment és prou calent quan s'ha de deixar refredar per poder-lo menjar. Eviteu menjar carn, peix i marisc crus o salses amb ou cru. Preneu lactis, però eviteu els formatges frescos elaborats amb llet crua. Preneu fruita i hortalisses fresques i renteu-les amb un bon raig d'aigua de l'aixeta. Recordeu seguir les 4 normes per manipular els aliments amb seguretat. Netejar,
Renteu-vos les mans abans i després de manipular aliments. Separar. Eviteu el contacte dels aliments crus amb els cuinats. Coure. Cuineu a una temperatura que arribi als 75 graus centígrads a l'interior de l'aliment. Refredar. No deixeu els aliments a temperatura ambient més de 2 hores. 061. CatSalut respon. canalsalut.gencat.cat. Agència de Salut Pública de Catalunya. Generalitat de Catalunya. +5. Activitat, fruita i verdura. Si vols fer salut, suma. 30 minuts d'activitat física diària, més 5 peces de fruita i verdura al dia. Camina a pas lleuger. Pren fruita per esmorzar. Fes servir les escales. Tria verdures i amanides com a guarnició. Mou el cor. Inclou fruita al berenar. Balla. Tria la fruita com a postres. Surt a passejar. Menja sa i variat. Treu profit de la teva vida diària per fer salut. Suma. 30 minuts d'activitat física diària, més 5 peces de fruita i verdura al dia. Si vols fer salut, suma. 061. CatSalut respon. canalsalut.gencat.cat. Agència de Salut Pública de Catalunya. Generalitat de Catalunya. Ha quedat claríssim. Treu el màxim de fruit que puguis amb l'exercici físic i sobretot amb aquesta alimentació més saludable. Avui estem parlant d'aquestes 5 racions de fruita, de verdura i d'hortalitges que han de menjar. Anem de cara a públic. Primer de tot, aviam, m'agradaria saber si algú de vostès doncs menja aquestes 5 racions de fruita, de verdures al dia. Ningú, no? O sigui que queden deures per fer. A partir d'ara espero que els facin, no? I quina és la fruita preferida? Què mengen més? Què els agrada més? Síndria, meló... Ara l'estiu ve de gust, eh? El síndria, el meló, taronja, plàtano... Plàtano, cirera... Sí. Bàsicament seré de temporada, no? Sí. A la temporada. I a més a més va bé perquè estem en un país de molta fruita i a més la podem trobar més assequible. Parlant de temporada, Víctor, tu ets voluntari de Creu Roja. Aquesta temporada, aquest mes de juliol, aquí a l'estiu, explica'ns una miqueta les activitats que feu Creu Roja amb gent gran. Doncs, bueno, ara pel mes de juliol tenim programat les activitats que es diuen juliol de gent gran i tenim programats durant 4 dies a la setmana de fer tallers amb ells. Alguns d'ells són intergeneracionals i participen també nens d'esplais i serien bàsicament, bueno, psicomotricistes. Sí, el que trobem a Creu Roja, que va a gent gran, i després venen nens de diferents escoles i es fa aquest treball conjuntament, no? Sí, alguns dels tallers sí que es fan, en els de psicomotricitat, i en els de manualitats també. Acostumen a venir nens i treballen tots plegats. I... Molt bé. També les mandales. Estan molt de moda, les mandales. Sí, es fan mandales. Qui fa mandales d'aquí? Que aixequi la mà. Mandales, mandales, mandales. Ah, sí. Ah, mandales, sí, claro, claro. Pues aviam si feu un mandala de fruites i verdures, que també estaria bé. Víctor, una pregunta. Què és el que et motiva, el que t'ha engrescat a fer de voluntari Creu Roja? Doncs, bueno, jo sempre he sigut una persona que m'ha agradat, pues... ajudar, sentir que ajudo i que algú pues, que estava en un principi malament o no tan bé com podria, pues, jo puc d'alguna manera fer com de muleta o ajudar mà. Aquestes persones, sí, exactament. Donar un cop de mà, bàsicament. Tu creus que aquest cop de mà, si tots una mica en mica donguessin cops de mà, la societat aniria molt millor, oi? Home, però molt millor, d'aquí a Roma. Això us queda claríssim, no? Sí, sí. Molt bé, molt bé. Alguna activitat més que vulguis destacar d'aquest juliol? Bueno, també fem el Cinefòrum, que és els divendres, posem alguna pel·li que els pugui interessar el que sigui i després, si es vol, pues es fa debat, molt bé. Es comenta la pel·lícula. Consells d'estiu, tens algun consell de cara a la gent gran? Clar, beure aigua, suposo, no? Home, sí, és important, pues, ja que estem parlant aquí d'alimentació, pues, una mica també tenir en compte l'alimentació completa, equilibrada, anar-se hidratant, és molt important perquè bueno, anem perdent aigua constantment amb la suor i s'ha d'anar repostant perquè si no se'ns acaba l'aigua. I bueno, també de cara al calor, que hi ha certes hores al dia que no s'hauria de procurar no sortir, si se surt aquestes hores evita el cotxe, passa per l'ombra, du crema, barrets, coses que puguin ajudar, vigilar amb la roba, hi ha certs
teixits que potser mantenen molt la calor, mentre que d'altres ajuden a mantenir la temperatura, com el cotó. Com el que portes tu, la samarreta més blanca, va molt bé l'estiu, eh? Va perfecte. Un altre dels consells importants, Víctor, és que aquestes fruites, aquestes verdures, doncs que puguin estar ben rentades, perquè moltes vegades podem comprar alguna fruita, podem comprar alguna verdura que pot portar algun producte que ens pot perjudicar. Anem a veure un vídeo que ens explicarà molt bé. El rentat de fruites i verdures, pas a pas. Les fruites i verdures són necessàries per a una alimentació sana i equilibrada. Cal menjar-ne 5 racions al dia. Renteu les fruites i verdures abans de pelar-les i tallar-les, especialment si les mengeu crues. Renteu-les també si les prepareu per coure. Abans de rentar les fruites i verdures, cal que us renteu bé les mans amb aigua i sabó. Utilitzeu superfícies de treball i estris, ganivets, raspalls, etc., nets, secs i que no hagin estat en contacte amb altres aliments. Netegeu les fruites i les verdures fregant-les sota el raig d'aigua, senceres i amb la pell. Rebutgeu les fulles exteriors de l'enciam, l'escarola, les cols, les endívies, etc. Renteu aquestes verdures fulla per fulla. Si cal, utilitzeu un raspall net per netejar verdures. També el podeu utilitzar per eliminar la terra de bolets, patates, melons... Retireu i rebutgeu les parts de les fruites i verdures fetes malbé, amb fongs, ferides o talls. Renteu les herbes com el coriandre, el julivert, l'api i la menta en grapats petits, fent-les voltar fins que totes les branques quedin netes. Torneu a rentar els vegetals amb aigua, una vegada pelats i tallats. Quan estiguin nets, aixugueu-los amb paper de cuina o amb un drap net i sec. Mantingueu les verdures netes en refrigeració i separades d'altres aliments crus o cuinats fins al moment de fer-les servir. 061 CatSalut respon. Canalsalut.gencat.cat. Agència de Salut Pública de Catalunya. Generalitat de Catalunya. Ens queda molt clar tots els beneficis que pot portar la fruita, les verdures i les hortalitzes. I a més, estem en un entorn, en un país doncs, que tenim gran varietat de fruita, d'hortalitzes i verdures. Però, tot i així, com és que encara no ens animem a comprar, a prendre més fruita i verdures i tot això? Sent un dels països potents. De pensar que si són grans productors, sí. Tampoc estem a la cua dels que mengen menys. No, estaríem en un rànquing dels països d'Europa més o menys a la meitat, però encara falta molt per fer els deures. Què és el que creiem que ha passat? Doncs que, malauradament, a poc s'ha anat perdent aquesta tradició d'avis, mares, fills... cada vegada més els nostres fills doncs, no saben bé l'estacionalitat de les fruites, l'estacionalitat també s'ensenya al Frutitur, les bondats de les fruites, aquell diguem, gaudir... aquell moment, no? Sí, fins i tot el que dèiem abans aquí a la taula, és important la presència de la fruita, és important. Ha de ser-hi. I com han sortit abans a les entrevistes, si hi ha gent que no té temps per anar a comprar, moltes vegades se menja fora de casa, no tens temps de comprar, doncs tot això penalitza. Però, torno a dir, jo crec que el futur serà esperançador, per què? Perquè cada vegada estem més sensibilitzats per aquesta matèria. No? Bueno, i a més, clar, amb aquestes campanyes a Frutitur, de 5 al dia, que sou potents i aneu treballant, perquè tu, Arantxa, penso que recorda el teu avi, era un ritual. Que parlàvem abans, abans no? Un ritual de parada. Això que deies de menjar fora no és excusa, eh? No. Perquè sempre que menges un menú a fora de casa, no escoltem, però també diuen quan preguntem, sí, què hi ha de postres? També. Tarta de no sé què, tal... i fruita, però la fruita com que no escoltem. Molts restaurants tenim fruita del temps. Exacte. Clar. Exacte. Per una banda, això, i per l'altra, sí, bueno, el que comentava, l'anècdota, no?, d'abans en petit comitè, jo tinc sempre la imatge, no?, dels pares, els hàbits, cada vegada, no?, 3 vegades al dia, dinar, sopar, no?, tallant allà la poma, mica en mica, amb el ganivet... I que no es trenqui la pela aquesta, no? I això ja no ho veus. Ja no ho veus. Ara, amb el meu fill, per exemple, de 9 anys, és la rapidesa, no?, a vegades el petit, el iogurt, el tal, i, bueno... Però és que no agrada, perquè quan posem la fruita tallada o quan anem a un hotel i que hi ha per esmorzar la tens tallada... Entra per l'ull. Llavors és fàcil, el que passa que ara som una mica potser mandrosos. Però és responsabilitat dels pares, és responsabilitat nostra
perquè fixa't, el que estava comentant l'Aranxa és així, els nostres nens, degut a la quantitat d'inputs que tenen al cap del dia, la tablet, l'ordinador, pam, informació ràpida, veloç, immediatesa de les coses, doncs també responsabilitat nostra, també del col·le, d'educar en aquesta tranquil·litat, en aquest gaudir del moment, en el ritual de com pelar una fruita. Per què la fruita ens ha d'arribar pelada quan la pell és el principal protector de la fruita? És el responsable, la pell, de que ens arribi a casa en les millors condicions. Llavors, per què no la despullem a casa? Clar. Home, és maco, no? És maco ja inculcar a la família i l'escola pelar aquestes fruites. Parlant de fruites, quines són les fruites més consumides? Em sembla que tenim, per exemple, el plàtan és el number one. Sí, el plàtan... 87%, més o menys. Plàtan, la taronja, la poma... La poma. Són les reines de les fruites. En canvi, la pruna li costa, També per una raó, Pensa que el plàtan i la poma, sobretot, són fruites que les trobem tot l'any. Perquè als diferents hemisferis se produeixen, podem tindre a disposició fruites tot l'any d'aquestes característiques. Però en canvi les fruites d'estiu, que no surten tan a dalt del rànquing, clar, són fruites que només tenim a l'estiu. Temporals. I és molt difícil també de traslladar-les, per exemple, d'un hemisferi a un altre, tot i que se sol fer també, però és menys habitual. Per això, ara és moment de què? Ara és moment de préssecs, de nectarines, de préssecs plans, sandies, melons, però quan no és estiu, evidentment no les trobem en abundància i per tant tampoc en podrem menjar tant. Per tant, sí, el rànquing són plàtans, pomes i taronges, i en verdures doncs llavors estem parlant de la típica patata. La patata és la reina, La tomata i l'enciam. Clar, clar. En canvi, el cogombre i les bledes costa, no? Costa una miqueta més, el cogombre i les bledes. Costa més. Jo enyoro molt la verdura de bledes que feia la meva mare. L'enyoro molt. I per què no la fas? Doncs bona pregunta. Perquè vas al Lidl, compres les bledes i te les cuines. T'has de fer un ritual, Manel, també. Amb aquella penca que té la bleda tan bona. La penca que té la bleda, no? Sí. Anem a parlar una miqueta més, perquè estem parlant dels beneficis i tot, però a mi m'agradaria, Martina, entrem una mica més. Què són els fitoquímics que porten totes les fruites, aquests compostos? Les substàncies fitoquímiques són les substàncies que només trobem en els aliments d'origen vegetal, com dius, a les fruites, a les verdures, però també ho podem trobar en els cereals integrals, els fruits secs, i són substàncies que actualment no es consideren un nutrient, sinó es consideren unes substàncies essencials, com perquè estiguem sants, però sí que se'ls atribueixen beneficis per la salut. Quins serien aquests beneficis? Beneficis a nivell cardiovascular. O sigui, aquest plus que ens aporta la fruita o l'hortalissa, que ens ajuda a prevenir malalties cardiovasculars, ens ajudaria a prevenir certs tipus de càncers, és degut a aquestes substàncies fitoquímiques. Clar. Llavors tenim també, que fa temps ho anem sentint, els antioxidants. Abans no en parlàvem, no en sentíem. Abans, suposo, Aranxa, que el teu avi no en parlava d'antioxidants i aquestes coses, no? I ara, de cop i volta, ens bombardegen amb això. Què són els antioxidants? Com diu la pròpia paraula, són substàncies que eviten... Que ens oxidem. Que ens oxidem. I com qualsevol metall o qualsevol eina que tinguem a casa rovellada, doncs no acaba de funcionar bé, no? Ens ajuda a prevenir l'envelliment. Clar. El tema de la fibra. La fibra també és molt important. A què ajuda la fibra? La fibra ajuda en molts sentits. Per una banda, el que ens ajuda és a regular el trànsit intestinal. I és molt habitual que a vegades les causes d'estrenyiment, perquè la consulta en el dia a dia ens ho trobem, la gent pateix un estrenyiment, però no menja suficient verdures o suficient fruites. I molts cops tiren de laxants, d'enemes, sense primer provar a l'incloure la fruita i l'hortalissa. És que és natural i a més també contribueix a disminuir el colesterol. El colesterol ajuda també a regular, o sigui, la fibra que trobem en els aliments ajuda a regular també els nivells de sucre a la sang, perquè les persones que tinguin diabetis del tipus 1 o 2 és important també prendre aquestes quantitats de fibra. Clar, clar, clar. Parlant de diabetis, hem vist abans en un vídeo que hem anat al carrer, que clar, la gent gran també s'ho ha de mirar, perquè al tanto la fruita que mengen quan tenen la diabetis, no? O quins consells? Hem de separar dos conceptes. Un concepte és el sucre i l'altra cosa és que la fruita tingui sucre. Què és el que hauríem de controlar
o reduir sí. el que les persones que tinguin diabetis, ja sigui el tipus 1 o tipus 2, el sucre lliure, el sucre que podem trobar, el sucre blanc, el sucre morè, perquè té la mateixa quantitat de sucre blanc que el morè, els aliments ensucrats, els sucs de fruites, la bulleria, la pastisseria, els gelats, aquests sucres que s'han afegit. Són afegits, sucres afegits. Exacte, el que passa que el sucre que porta la fruita és un sucre que va amb una, tampoc n'hi ha unes quantitats tan importants, i va amb un receptacle, amb una aigua, amb una fibra, amb una sèrie de substàncies que direm no tenen un impacte tan elevat sobre el nivell de sucre a la sang. Tot i així, perdona, si em permetis afegir, el que seria recomanable és que en aquests casos la fruita seria millor prendre-la amb algun altre aliment. Per exemple, una fruita amb un iogurt. Molt bé. Seria una molt bona combinació. La combinació perfecta també seria que aquestes persones que tenen aquests problemes de salut vagin a professionals com vosaltres. Llavors, aquest dietista doncs, controla una miqueta quina fruita ha de menjar, com l'ha de menjar, però i regular. Però és que una persona que pateixi diabetes pot menjar qualsevol tipus de fruita. Sí que hi ha algunes fruites que tenen una miqueta més de sucre, com pot ser un caqui, com pot ser... Però si mengem racions normals d'aliments, les racions que comentava, la quantitat de suc, més o menys totes les porcions aporta la mateixa quantitat. Sí, això era un fals mite, és molt important de dir-ho això. És que no menjo fruita perquè té sucre, perdona, però no en té molt, no en té molt sucre la fruita, i de fet és sucre natural que va bé. Per tant, treure del cap aquest fals mite és molt important. Jo, si em permets, crec que també és important treballar amb la societat i sobretot amb els nanos l'element molt visual o de lligam amb una propietat de salut. Us en recordeu de Popeye el Marino? Hombre, les espinaques. Què menjar? Espinacs. Per què? Perquè tenen ferro. I ferro, i per la força. Doncs nosaltres, en petit comitè, a 5 al dia, a Frucat, el que diem amb educació escolar, el que diem és que, fixa, les fruites més característiques que produïm a Catalunya, què t'aporten? Doncs la poma va molt bé pel cor, recordem l'eslògan en anglès, no? La pera va bé pel tracte intestinal, però també activa la serotonina al cervell, com diu l'altra nutricionista Pilar Sampau, i la serotonina és la responsable que siguem feliços, per la felicitat. I el préssec i la nectarina va bé per la pell, en diem per les nenes maques, no? Per la pell, per posar-te moreno també, no? Doncs aquestes lligams jo crec que són molt importants per explicar. Hauríem d'inventar-nos una altra vegada, mira, una aposta que pot agafar el Lidl, alguns còmics, alguns dibuixos per recuperar, potser no sé si el Popeye, però alguns dibuixos d'aquests introduir aquestes verdures o potser aquestes fruites. Aquí hi ha un punt que potser és més delicat, és que malauradament es malmet molta fruita, es tira molta fruita, i això és una mica trist, no? En els temps que estem, que hi ha gent que passa gana. Què podríem fer, Manel, com ho podríem regular, com ho podríem controlar, perquè és un tema delicat en la societat? Mira, una paraula, educació. Educació. Jo crec que hem d'educar la societat, hem de reeducar la societat que ja estava educada. Perquè pensem en el que feien els nostres padrins i les nostres padrines, que és que quan un producte s'estava fent una mica malbé, per exemple, una fruita, com deia abans el vídeo de la Generalitat, doncs té un puntet de podridura, de floridura, doncs hi ha gent que això ho llença. Es treu aquest punt i ja està. Si ho vegués això als nostres padrins, això se treu amb el ganivet, se llença la part que s'ha fet molt bé i la resta serveix. Això ja estàs treballant en disminuir el malbaratament. Al igual que quan una fruita se t'està avançant en maduració i no t'agrada tant, doncs fes un suc. Jo crec que hem de reeducar la societat, hem de traslladar informació per saber què fer, no només en l'àmbit de les fruites. Hi ha vegades que a algú li caduca, sembla ser, un iogurt quan no hi ha una data de consum preferent, que és diferent. Un iogurt, quan han passat diversos dies... Per propietats, però segueix estant bé. Sí, senyor, per propietats físiques, però el producte, si olora bé, si visualment està bé, no tens cap problema de consumir-lo. Sí, perquè justament la Generalitat de fa un temps va dir que cada català tira més o menys uns 35 quilos d'aliments. Això ho han de regular. Una de les maneres seria, com dius, una mica d'imaginació, creativitat. Si tenim uns préssecs que estan mica tocats, per què no fem una macedònia o el plàtan està mica tocat, fem una compota o entrem a la web del Lidl i ens dirà com fer una fruita, com fer una amanida? Això és molt important. A mi, Arantxa, m'agradaria que m'expliquessis, després de tota aquesta ruta que teniu, que encara durarà, em sembla que acaba el 30
del 12 a Burgos. Sí. Com ho viuen els nens, els pares, aquest entusiasme, aquest divertiment? Molt entusiasmats. Ara mateix, perquè ja no hi ha escoles, estan de vacances, doncs rebem molts i molts grups de nens de casals, de campaments. Bueno, estan contents, amb moltes ganes d'aprendre, moltes ganes d'adquirir nous hàbits, no? Sí. I molt contents nosaltres també. Com tu ben dius, estarem de ruta fins al final d'aquest any i potser en anys successius. Bueno, potser si no fos necessari, però hi és, i és molt necessari, queda molt per fer en aquesta matèria i bueno, nosaltres estem allà compromesos amb la societat i encantats, i il·lusionats amb aquesta campanya. La responsable de responsabilitat social corporativa de Lidl Espanya, la Micaela Rícid, no sé si ho dic bé, assegura que aquesta iniciativa suposa un gran pas per al Lidl perquè manté ferm compromís per construir i millorar els hàbits alimentaris a la nostra societat. O sigui, la societat, tant els nens, els grans, els avis, a tothom, i això és molt important. Estem quasi a punt d'acabar. A mi m'agradaria, Martina, que ens donessis alguns consells saludables de cara a la gent gran. Vale? Perquè ara l'estiu també, aquesta calor, mica de consells. Ara estem en un moment òptim. Sí. Perquè tenint en compte entre que estem mig de vacances, podem tenir més temps per cuidar-nos. Perquè a vegades dona la sensació que l'estiu és un moment en què és fàcil guanyar pes o deixar-se una mica els hàbits. Depèn de com ho veiem, l'estiu pot ser una molt bona oportunitat per tal d'incorporar més fruita. Hem de pensar que un hàbit, perquè s'arribi a consolidar, hem d'intentar esforçar-nos com a mínim 6 setmanes, com a mitja. Aleshores, abans de tirar la tovallola, de dir, no, és que no m'acaba d'agradar la fruita, no estic acostumat a menjar tanta fruita, hem de ser persistents 6 setmanes i després a partir d'aquí quasi ja ho tindrem interioritzat i no farà falta que pensem que hem d'esmorzar fruita perquè ja ens haurem acostumat. Hi ha una frase que dius tu, almenys jo l'he vista, que diu una dieta saludable, una vida millor. Ho provem? Seria això, no? Aprovem-nos i atrevim-nos. Exacte, i fer-nos sobretot molt fàcil. Hi ha molts tipus de fruita, especialment ara. Si algú o un tipus d'hortalissa no ens agrada, és a dir, si a aquestes edats no ens agrada el bròquil, no fa falta patir pena. El que és important és mantenir aquestes proporcions, arribar a aquestes 5 racions que estàvem parlant d'una manera agradable i, com deies, amb imaginació. Ja és una sensació que s'ha d'invertir molt temps a la cuina per tal d'aconseguir una alimentació saludable, però per preparar un tomàquet amanit, un cogombre, o inclús el que deies, pelar la fruita. No costa res preparar un postre bonic amb fruita, li hem de dedicar res, molt poqueta estona. Aleshores, és tan sols una mica tenir ganes, no? Caure-hi, tenir la fruita a la nevera i les hortalisses i presentar-ho. I a fora. Que la veiem també. I jo he d'afegir, si em permets, i intentem no fer moltes vegades com la societat anglosaxona, que pares a menjar perquè has de menjar, perquè és una obligació, ara toca això i després continua. Donem-nos el petit plaer de gaudir del que estem menjant, de gaudir, dedicar-nos una mica més a la cuina. Jo crec que això està tornant, algo tenen que veure aquests xefs tan famosos que tenim. Gaudim d'aquests moments perquè ens retrobarem amb la nostra essència. Som un país productor, som un país d'una cuina excel·lent, i això ho hem de cultivar i ho hem de traslladar a la nostra canalla. I a més, Manel, deixa'm dir-te que estem a la cuina mediterrània, que tenim una gran varietat d'aranxa. Exactament. No, no, i nosaltres, des del punt de vista del nostre paper, diem sempre, no? Tenim el producte, tenim la qualitat, tenim el preu. Ja no hem de tenir ni excuses per portar una vida més saludable. Més saludable. Nosaltres sempre, a la nit dels savis, sempre, cada setmana, hem recomanat algun espectacle a nivell d'oci i cultura. Aviam aquesta setmana, serà sorprenent. Doncs aquesta setmana no recomanarem res cultural ni d'oci, perquè és l'últim programa. Donem les gràcies al Cinema Catalunya, també al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, també a l'Auditori, al Centre d'Art Dramàtic de Terrassa, al Museu de la Ciència, a tota la quantitat de gent que ens han ofert les seves entrades, us donem les gràcies. I per què no? Des d'aquí a la nit dels savis us diem passeu bon estiu, bones festes, us cuideu sobretot el plat a taula, la fruita, les verdures, cuideu-vos perquè teniu una gran varietat i gran oportunitat. Ens veiem el 12 de setembre, veniu aquí i ens tornem a trobar a la tercera temporada de la nit dels savis. Moltes gràcies.
5 al dia per una bona salut.